Ompliu la fitxa tècnica i les parts del vaixell. Tingueu en compte que un peu són 0,304 metres. Aquests alumnes de tercer d'ESO visiten el Centre d'Interpretació de la Barcelona World Race, un espai expositiu que permet conèixer diversos aspectes de l'única volta al món a vela amb dos tripulants i sense escales. Darrere d'aquests regatistes hi ha molta més gent. Per fer-ho han realitzat una gimcana per descobrir els diferents rols necessaris per dur a terme la regata. Som l'equip de terra i si en algun cas els regatistes es fan mal, doncs tenim metges per ajudar-los a curar-se o si tenen alguna lesió important al vaixell, doncs els hi portem les eines allà on estiguin i els ajudem a arreglar. M'ha tocat el rol de regatista, que per mi, bueno, sí, és el més important de la carrera perquè som els que duem a terme la carrera, som els que estem dins del barco. A través d'aquesta activitat, els joves també aprenen els coneixements associats al món de la vela oceànica. Permet aproximar els alumnes a diferents continguts, com per exemple doncs pot ser oceanografia, meteorologia, temes ambientals, temes també vinculats a la relació que l'ésser humà ha tingut amb la navegació, història de la navegació. Aquesta és una de les activitats que es duen a terme dins el programa educatiu de la Barcelona World Race, on ja s'hi han inscrit més de 20.000 estudiants d'un centenar d'escoles de dins i fora de Catalunya. És una plataforma científica flotante que està des de 20 anys treballant per els oceans del planeta per comprendre què passa amb els canvis climàtics. A més, coincidint amb l'estada del ballet Tara a la ciutat, aquests alumnes han pogut sentir-se com autèntics navegants i descobrir quins són els efectes que els plàstics que es llencen al mar creen en l'ecosistema.